Mentre tot el món pensa a sumar... Sumar tecnologies... Beneficis... Sumar clients... Nosaltres pensem que el més intel·ligent ara és sumar per poder restar. Gas Natural Fenosa t'ofereix una suma de solucions energètiques perquè restis en consum d'energia. Per això et presentem Gas Comfort. Suma Gas Comfort al teu negoci i podràs renovar les teves instal·lacions sense fer cap inversió inicial, obtenint estalvis energètics i econòmics des del primer dia. Invertim en el teu estalvi i a augmentar la competitivitat del teu negoci. Suma solucions energètiques i aconsegueix la solució d'estalvi eficient i sostenible feta a la teva mida. Benvingut a Gas Natural Fenosa. L'energia que pensa en tu.